Yo como referente a lo largo, diría, ya más de mi vida sería la posición de mi madre como mujer trabajadora y madre de familia. Éramos 4 hermanos y empezó sin trabajar por dedicarse a los hijos y después decidió trabajarse para sentirse más realizada. Jo vaig escollir aquesta carrera gràcies a la meva professora de biologia de l'institut, que era una dona que ens explicava la biologia amb molta passió i amb molta força. És veritat que els meus mentors, casualment el meu director de tesi, els meus caps, gairebé sempre, menys en una o 2 ocasions, han estat homes. Doncs mira, és trist dir-ho, però jo vaig començar fa 40 anys i no tinc cap dona referent perquè no n'hi havia. Els referents eren els socis i no hi havia, ni havia hagut a la història, cap soci dona. Yo creo que a nivel de exigir ya no es tanto externo, sino que muchas veces internamente las mujeres nos autoexigimos más de la cuenta. Sí, a les dones se'ls exigeix més sempre a l'hora de liderar. Jo en un principi pensava que a l'àmbit científic no es notava tant aquesta diferència, però sí. Fins ara és veritat que el tema de tenir fills, per exemple, era un peron monumental, realment era un drama. Bueno, que les dones no és que se'ls exigeixi més, però ho tenen més difícil, perquè encara en ser minoria, encara no haver arribat a la paritat real, una dona sempre ha de demostrar més, jo crec. Que tenemos diferentes instintos, maneras de hacer, creatividad. Entonces, esto es lo que veo que el talento de la mujer o los atributos de la mujer enriquecen los equipos. Doncs penso que les dones som potser més empàtiques, tenim un altre punt de vista una mica més cordial, potser no tanta jerarquia i més de recolzament entre tot l'equip. Com a mínim a la meva generació sí que ens han educat una mica diferent a les dones i als homes. Aleshores potser aporta un punt més d'empatia, d'humanisme, fins i tot potser més interès per la part de la sostenibilitat. Crec que la dona en general, i parlo sempre en general, sempre té una visió més global de la vida. La feina s'incardina més amb la vida personal. Comunicación, hablarnos, darnos ejemplo, preguntarnos y no pensar que no podemos llegar. A veure, penso que les dones, almenys al meu sector o en el meu cas, ens donem bastant suport. Jo sento que hi ha molt més recolzament entre nosaltres, les dones. Jo crec que el primer és que des que tenim responsabilitat, les dones fem i vetllem perquè aquestes barreres intangibles no es produeixin a les nostres organitzacions, no només amb la part regulada, sinó amb la part de la vida real.